Senyores, senyors, benvinguts a Viatge enlloc, el musical d'Elies l'Alcalaten. Aquest musical recaudarà fons de manera solidària per adaptar un vehicle per a Màximo Mallol, afectat per encefalopatia multiquística severa. Comença el viatge, gaudisquen de l'espectacle. These words are made for you, run boy run. They're trying to catch you, run boy run. Running is a victory, run boy run. Beauty lies behind the hills. Run boy run, there's salving in you, run boy run. They're dying to stop you, run boy run. Running is a victory, run boy run, big out anxieties. Tomorrow is another day. You run to hide away. You'll be a man, boy. But now it's time to run, it's time to run. Run boy run, secret inside of you, run boy run, and disappear in the breeze. Tomorrow is another day. You want to hide away. You'll be a man, boy. But now it's time to run, it's time to run. Tomorrow is another day. You want to hide away. You'll be a man, boy. Now it's time to run, it's time to run. Quina marranada. Una altra vegada han estat a Sivan i companyia. Que porcs són. Podrien recollir alguna vegada. Quin dia. L'examen d'història m'ha eixit fatal.
Si almenys fora com en primer d'ESO, amb la prehistòria em defensava. Neandertals, això són. Es pensen que això és la seva cova i que nosaltres estem per a servir-los? M'imagino dones fortes. No havien d'anar a classe. Aprenien el que necessitaven dia a dia. Caçant, lluitant... No hi havia història. O cap testa mare, prehistòria. Per a la trista història que escrivim avui, més valdria no escriure-la. M'estic ratllant. Estic al·lucinant un poc. Uf, tia, m'has espantat. Pensava que no hi havia ningú. Què fas així sola? Doncs el mateix que tu. És que m'estic ratllant moltíssim. No sé res de Mario. No em contesta el WhatsApp ni m'agarra el telèfon des de fa 2 dies. Però a veure, tu el vols o què? No sé. Però és que no suporte quan es posa a fer el pavo davant de 3 xiques. Ho tens clar, estàs colada. No. Simplement m'agrada que la gent siga com és i que no intenta aparentar. A mi això no li val. Jo a su teu li posaria aquesta cançó.
Merda, tio! Dispara abans! Dispara abans! No l'he vist. Això no val per res. Eres més inútil que la primera llesca del pan Bimbo. Sí que sóc inútil, sí. Ta mare no em parla últimament, no sé per què. També és veritat que estic sense mòbil, però em va escriure fa uns dies amb ella i em va mirar una cara. Això és bon símptoma, és que li importes. Si no, no et miraria. Doncs preferís que no em mire. Per a mirar-me així, passa de dir-li res, per si m'arrapa. Escolta, per cert, tu has netejat el garito? El vam dir s'ha fet una merda, Jo? No. Jo crec que tot el caos s'acaba ordenant. No sé com. Ja, quin morro que tens. Ta mare i Carla hauran sigut. Són els nostres àngels. Arriba a temps. Va, Vinga, anem. Escolteu, això està net. Ara sols falta ficar les fotos per al teu aniversari. Que et fas bé i 15 tacos, xaval. Tamara, has d'escoltar esta cançó. M'està volant el cap. El que necessitava per a plantar-me amb els tios el rotllo de la limpieza del garito. Que se'ns imposa per tradició. Amore, calma't, Bea, i deixa'm escoltar-la. Què? No sents res? Què dius, bé? Això és brutal. Aquesta tia és guerrera. No crec que es deixi dominar pels tios. Exacte. És el xip que necessitava per acabar amb esta pringada de ties. I has vist algun vídeo d'ella? Estaria bé veure en acció. De la mateixa cançó, Tamara. Ja veuràs. It's not a for the faint of heart, for the faint of heart, for the faint of heart. It's not a for the faint of heart, 'cause the faint of heart don't fall apart. It's not a for the holy man with the holy plan, for the promised land. It's like we got the evil hand, and the evil hand gonna raise the dead. Ain't no sleep for the wicked play, oh, it always can lay. Ain't no love for the wicked rain, oh, it always can lay up where the wicked won't, wicked won't.
Ai, mira que bonitos érem. Quina cara d'àngeles teníem. Ai, mira Mario, que mono. A la porta del col·le amb el seu pitet. Sí, ja estava per ell, des de xiquets. Què va? Si ni sabia que havia anat al meu col·le. Ja, fins que el vaig veure en les fotos, clar. ¿Pero qué es eso? Lleva aquesta música. Ni se s'ocorrega posar-me-ho en la festa, eh? Ni se... Així dirigim nosaltres. Si no t'agrada, t'aguantes. És la música que escoltava la meva àvia quan festejava. Tens algun problema? Me encanta. ¿Y la posaràs a Mario? Sí. Sobretot a ell. Años tiene mi amor, le gusta tanto bailar el rock. Es una chiquilla tan divina y colosal, tiene una mirada que nadie puede aguantar. Esa chica no tiene igual, cuando baila es sensacional. Si le doy mi mano ella la acariciará, si le doy un beso ya sabré lo que es soñar. Un ángel es mi amor, sus cabellos rubios son, bonita y caprichosa, un jardín la mejor rosa, pero cuando más me gusta es bailando este rock. 15 años tiene mi amor, dulce, tierna, como una flor. Cuando el sol se pone es la estrella que da luz. Quiero repetirte que no hay nadie como tú. Un ángel es mi amor, sus cabellos rubios son, bonita y caprichosa, de jardín la mejor rosa, pero cuando más me gusta es bailando este rock. 15 años tiene mi amor, dulce, tierna, como una flor. Cuando el sol se pone es la estrella que da luz. Quiero repetirte que no hay nadie como tú. 15 años tiene mi amor, 15 años tiene mi amor. Ei, xiques. Hola. Hola. Estos son Cristín y el del Carer. Venen de Lió. Estan així dins d'intercanvi. Gràcies a que trac molt bones notes en francès. Bonjour. I si sa mare? Enchanté, Com ça va? ça va bien. On està Mario? Com no li feies cas, diu que se n'anava per algo de beguda. És idiota. Jo millor me marxo. No, espera! Ei, xic! Anem a cantar-li el Sapi Verde. Vaig a fer pastís. Que no me falta.
pasa? Happy birthday to you. Happy Ya està, tu, pesats. Bé, xics, jo me'n vaig. Però què fas? Que Mon pare vindrà a buscar-me. Adeu. Adéu. Tío, eres un crack. Además, reina, sí, ¿no? Mira, Cristín, una cançó que t'ho petat de l'època de meus pares. Vayas, vayas. ¿A qué me pasa en serio? ¿Que no? ¿Que no? Per cert, heu vist Tamara? Ha estat per franceseixe i després se veurà. Què dius? Va intentar lligar en el tío, ¿ok? Ahora os comenten. Tu, gabacho, imbécil, intentaves lligar? Te vaig a fer una cara Però nova. que malament! Si només han parlat. Me'n vaig. Passe de tots. I de Tamara també. Que hòstia, Traigo algo profundo como un pozo sin fondo. Lanza aquí tus miedos para que yo te los guarde. La esperanza es lo último que se pierde. La vivencia Goliat, no debes olvidarte que quien quiere puede, puede. Quien no adelanta, que no se mueve con confianza. Porque la desconfianza es la peor frontera, la mayor de las barreras. Y más si es en ti mismo, enfréntate a ese abismo. No hay más maneras de lo que puedas hacer. ¿A qué tú esperas? Tú tienes que ser únicamente quien tú quieras. Solo tenemos el instante, el presente, el pasado ya pasó, el futuro está adelante, aprovéchalo. Porque de ti depende con quién, cómo, cuándo y dónde. Dime con quién andas, te diré cómo lo ves. La balanza un día se te puede hundir bajo tus pies. Si no cuidas tu energía se te podrá el estrés. ¿No lo ves? ¿Qué es lo que te hace verlo del revés? Crecer y mantener y no perder unos valores ya atacados por miles de odios y miles de amores. Y esperar que de sonrisas acabemos con dolor. Este puto mundo de petróleo pinte de colores, no. Somos soldados de la paz en las guerras del odio. Amor lo único obvio, para pensar con claridad calma tantos agobios. Mañana será otro episodio. Somos soldados de la paz en las guerras del odio. Amor lo único obvio, para calmar con claridad calma tantos agobios. Mañana será otro episodio. Vamos a pintar el mundo de color verde para que eso te recuerde que el último que se pierde es la esperanza. La vida avanza y tú tienes que hacerlo con ella. Márcate un rumbo en el cielo, búscate estrella. Equilibra la balanza en nombre de los sueños y en lugar de olvidarlos, perseguirlos, que mañana es tarde. Hoy es el día de dejar de quejarte y empezar a hacer algo para cambiar las cosas. Ver con la ilusión de otro amanecer. Ahora es tu momento, que no te maten las prisas. Con calma, sin pausa, rebeldes, con causa, con algo en común todos queremos ser felices. Para los que aún escuchan lo que dice, dime con quién andas, te diré cómo lo ves. La balanza un día se te puede hundir bajo tus pies. Si no cuidas tu energía se te podrá el estrés. ¿No lo ves? ¿Qué es lo que te hace verlo del revés?
crecer y mantener y no perder unos valores ya atacados por miles de odios y miles de amores y esperar que de sonrisas acabemos con dolores. Puto mundo de petróleo pinte de colores, no. Somos soldados de la paz y en las guerras del odio. Amor lo único obvio, para pensar con claridad calma tantos agobios. Mañana será otro episodio. Somos soldados de la paz en las guerras del odio. Amor lo único obvio, para calmar con claridad calma tantos agobios. Mañana será otro episodio. Amara, ¿estás así? Filla, contesta. Res, s'ha tancat. Tindrà els auriculars posats i com si no estiguérem. Que pesats. No pense fer-los cas. Només tinc ganes de parlar amb tu i amb ningú més. Mai en tota la meva vida havia estat tan ratllada com estic ara. Bé, no sé si exactament és eixa la paraula. Desconcertada i feta un embolic. No m'entenc. I estic farta de fingir que sóc forta. Que ho tinc tot clar. Tal vegada per això fa temps que no t'havia escrit res. Sí, m'agradaria tenir-ho tot clar. Ser adulta, però no sé si el món dels adults m'agrada molt. És difícil. Crec que ni tan sols sé què està bé i què està malament. A més, em trobo incapaç de dir-ho a ningú. Ni a la meva amiga Bea. Sí que estimi a Mario. Encara que siguem tan diferents. Però de vegades el mataria com ahir. La seva reacció en l'aniversari va ser impresentable. Vull als meus pares, però de vegades tinc ganes d'anar-me'n de casa. Que no em controlen. Ser responsable de mi mateixa encara que m'emporta uns quants desenganys. Estic feta un embolic. És de nit, és tot fosc, estic sol i no hi ha ningú. És de nit, un record dins del cor. Ella hi és a dins, els seus ulls són brillants i un somriure extravagant.
és tot fos. No estic sol, no ho estic, tu estàs amb mi. Els seus ulls són brillants i un somriure extravagant i sempre estarà al meu cor. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. No, no, si no estàs aquí, si no estàs amb mi, jo no et puc mirar, jo no et puc sentir. Si no estàs aquí, si no estàs amb mi, jo no et puc tocar, jo no et puc besar i sempre estaràs al meu cor. És de nit. No, Bea. Això no t'està passant a tu. No va amb tu sempre ho has controlat tot. Què fas? Estàs parlant a soles? Sí, necessito aclarar les meues idees. Què te passa? Res. Vinga, conta, que som com germanes. Els meus pares m'han dit que se separen, que ja no poden estar junts. Vinga, va, no te preocupes. Ja veuràs com tot s'arregla. I si no, doncs la vida seguís. Clar, per a tu és fàcil dir-lo. Si t'ajuda més que et diga que he trencat amb Mario. Pues no, no m'ajuda. Jo us veia l'un per a l'altre. Si sou els dos igual d'empalagosos. Doncs no vull ni veure'l. I menys després de saber el numeret que va muntar l'altre dia. A veure, estava gelós perquè no has parlat en ell des de fa més d'una setmana. Però si ha sigut impossible, és que ha jugat a evitar-me. Els xics ho emboliquen tot. No saben comunicar-se. Mira mon pare. Mai parla. Mai explica els seus sentiments. Preguntas aún estás a tiempo de alcanzar y
La societat valenciana reacciona contra la violència de gènere amb diverses concentracions silencioses de protesta pel crim masclista de Torrevella. A València i Alacant han tingut lloc aquestes accions de rebuig contra uns fets que han somogut la vida d'esta localitat alacantina amb la troballa del cos sense vida d'una dona de 32 anys. És que sempre igual. Per què ho han de pagar amb la dona? Sí. I la veritat és que la crisi no ha ajudat gens. Els meus pares diuen que amb la crisi econòmica és més fàcil que augmenten els enfrontaments. Discuteixes per res. I algunes parelles es trenquen. No sé, però el món és injust. Ara t'adones. Ah, esteu així. Sí, estem així. No desapareixem de sobte. Ja me vaig. Veieu? Micrófono. Si pudiera olvidar todo aquello que fui, si pudiera borrar todo lo que yo vi, no dudaría en volver a reír. Si pudiera explicar las vidas que quité, si pudiera quemar las armas que usé, no dudaría en volver a reír. Prometo ver la alegría y escarmentar de la experiencia, pero nunca más usar la violencia. Si pudiera curar los campos que arrasé, si pudiera devolver la joya que quité, no dudaría en volver a reír. Si pudiera olvidar aquello que oí, si pudiera lograr apartarlo de mí, no dudaría en volver a reír. Prometo ver la alegría y escarmentar de la experiencia, pero nunca más usar la violencia. Prometo ver la alegría y escarmentar de la experiencia, pero nunca más usar la violencia. Para tururuturu, para tururuturu, para tururuturu, para tururuturu. Si pudiera olvidar todo aquello que fui, si pudiera borrar todo lo que yo vi, no dudaría en volver a reír. Prometo ver la alegría y escarmentar de la experiencia, pero nunca más usar la violencia. Para tururuturu, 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 para tururuturu. Prometo ver la alegría y escarmentar de la experiencia, pero nunca más
es nuestro regalo realmente. Él tiene una encefalopatía multiquística y tiene afectada la mayor parte de su cerebro. Le afecta la visión, a todas las funciones motoras, pero bueno, para nosotros es algo muy grande. Entonces necesitamos realmente una adaptación a nuestro coche. Me gustaría que todo el mundo, entre todos, pudiéramos recaudar al menos un poquito para que no se haga tan pesada para nuestra economía. Que merda de vida, de veritat. Quan tens alguna cosa, no l'aprecies. I quan la perds, t'adones de quan la vols. Què és això? El garito està net. Ho hem detectat vosaltres, no? Què va? Si han sigut els xics, que es veu que cantar-los els 40 ha funcionat. Si és que són com animalets, una vegada domesticats, són un amor. Sí, en veritat, sí. Cal explicar-los que això no és una xungla. No cal comportar-se com animals salvatges. Doncs a mi sí que m'agradaria estar en l'Amazones. Pilar, de Biologia, ens va posar un reportatge superxulo de no sé quina tribu de l'Amazones.
Estic fart de tot i de tots. Només tinc ganes d'anar-me'n. On? No ho sé. Sí que sé que vull fugir d'ací. Agafar una motxilla, les 4 coses necessàries i córrer. Córrer el món. El món és gran i així em trobo lligat, de peus i mans. Em fa falta l'aire. Vull viure i veure altres coses, altres mons. Deixar aquesta rutina de sempre el mateix. Casa, estudis i garito. Ai. A l'Índia me n'aniria, si no fos que allí no estarà ta mare. Sí? Mario, ¿continúes sense mòbil? Sí, és el que hi ha. No hi ha pasta ni per arreglar-lo. Escolta, és com si no existiera. Clar, me mola. Doncs ta mare diu que no vol saber res. I jo quina culpa tinc d'estar sense mòbil? Si m'evita pel carrer. Són tot malentesos. Hauries d'arreglar-ho. Saps, desapareixeria d'ací. M'avorreix la mateixa rutina, les mateixes cares. Fins al garito em cansa ja. I a casa últimament tots són crits. Només es dirigeixen a mi per a renyir-me o donar-me ordres. I on te n'aniries? Jo què sé, me n'aniria a l'Índia. Allí viuen la vida d'una altra manera, sense estrès, crec. M'imagine a les vaques per enmig de les ciutats i als yoguis meditant. Així estem accelerats. És veritat. Empreses tot el dia. Treballar, dormir, treballar... Tot per a 15 dies. Aquestes són les vacances que té mon pare aquest estiu. 15 dies! Me mor. Jo vull seguir estudiant tota la vida. Adeu. message ring for me, when I was so heavy, so on a symphony. Now I'm asking getting on, but the wind's on me when I was so heavy, so on a symphony. When I low, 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 low,
as the wings on me when I was so heavy, so on a symphony. When I low, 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 now I'm feeling drunk and high, so high, so high. Now I'm feeling drunk and high, so high, so high. La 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 la, so high, so high. Now I'm feeling drunk and high, so high, so high. Love is all across the sky. Love is all across the. Love is all across the sky. Love is all across the. Love is all across the sky. Love is all across the. Love is all across the sky. Love is all across the. No sé, Bea, ya se te ocurrirà alguna cosa. Ja sé, els podria preparar un sopar romàntic i enganyar-los per a que es queden a casa a soletes. Un sopar romàntic, M'agrada, m'agrada. Però no sé si serà bé. Ànim, Bea, tu fes el que siga. A mi em pareix genial un sopar romàntic per a que es troben els teus pares. Escolta, canviant de tema. Per al teu aniversari estic pensant... Bé, segur que se'm ve alguna cosa al cap. Et crido una estona. Adeu. Adeu. Vinga, Tam, anem a cantar i oblidem els problemes. No sé pensar si no te veo. No puedo ir si no es tu voz. En mi soledad te escribo y te entrego en cada beso el corazón. Oh, Se apaga el sol en mi ventana. Ya hace tiempo que ya no sé de ti. Dime cómo te ha ido. Si también estás sola y si piensas en mí, sigo aquí. en todas las palabras, mil caricias y miradas, tú me dabas lo que nadie me dio en mi vida. Tu recuerdo me consuela, me desvela, me envenena tanto cada día. ¿Qué harías si te pierden este pobre corazón? Y no me crees cuando te digo que la distancia es el olvido, no me crees
Y si me entrego a ti sincero y te abro el corazón, Espero que no me devuelvas una y no me crees cuando te digo que la distancia es el olvido, no me crees cuando te digo que en el olvido estoy contigo aunque no estés. Y cada día, cada hora, cada instante pienso en ti y no lo ves. Y no me crees cuando te digo que no habrá nadie que te quiera como yo, cuando te pido que en el olvido no me dejes sin razón. Entretenerme en el recuerdo es el remedio que me queda de tu amor. No me crees. Jugues? No m'avellis. Tinc ganes de mirar per la finestra i veure la posta de sol. És impressionant. El què? No entens res. Impressionant serà el zero. En química, com no me'n vaig a estudiar ara mateix? És curiós. Per una part, sé el que he de fer i per una altra no sóc capaç. No ho faig. No ho entenc. Sí. Jo hi ha vegades que vull fer les coses bé i faig el contrari. I no em preguntes per què. Us esteu ratllant. De quin rotllo filosòfic parleu? Això és com Hamlet. Ser o no ser. Aprovar o no aprovar l'examen de química. Sí, això. Som energia. Som àtoms. Algun dia recorrerem tot l'univers. Els nostres electrons estaran per tot arreu. Mario, tio, estàs molt malament. Crec que hauria d'haver fet cas a Bea i haver cridat a ta mare perquè m'expliqués química, en lloc d'estar així perdent el temps amb vosaltres. Mira, Mario, em sembla que aquestes últimes setmanes has estat jugant a evitar a ta mare. Crec que li deus disculpes per aquell dia. Sí, tio. Estàs estrany. Com un fantasma. Deixeu-me, no us he demanat consell.
això també. Ei, saps el que he pensat per al teu aniversari? Una festa egípcia. Doncs estaria bé algo creatiu. Que si no és després, alguns imbècils s'avorreixen i no saben fer una altra cosa que molestar per a fer-se graciosos. Doncs fet, quedem per a preparar-la demà. Escolta, t'ha cridat Mario. Crec que portava malament l'examen de química i com que no el cridaves... Clar, quan a ell li interessa. Mira, millor no parlar. Fins demà, Bea. Fins demà. Ai, Mario, alguna vegada podrem estar els dos bé junts. que era un dels meus somnis. Te mola o què? Sí. Què et passa? Res. Falta gent a la festa, no? Bueno, està plovent, tardaran un poc a vindre. Vinga, xics, anem a ballar.
Egyptian. Life in the street, pain your back, shift it out and fall it back. Life how do you know, oh eh, oh to back up on a Cadillac. If you want to find other, go hanging out in a dollar shop. They sing and dance, oh eh, all the snappy girls on the block. On the top on each me there, yeah, the body was grown Kremlin. All the Chinese know, oh eh, all the working like an Egyptian. All the groups in a dollar shop say, Egyptian, but like an Egyptian. Tranquil. Maria ha tingut un accident venint cap així amb la moto. Em sembla que està greu. Se l'emporten a l'hospital. Què? Què dius? No pot ser. He d'anar. Ta mare. No, espera! Ens han dit que ens avisaran! Està inconscient. El casc li ha salvat la vida. No sembla tenir lesions importants. No obstant, encara no ens han deixat veure'l. Ai, perdó, anava distreta. Estàs bé? Sembles trista. Bé, no massa. M'han passat moltes coses aquests últims dies. No has de patir. Jo també he sigut jove. Tot passa. No perdes l'esperança ni la il·lusió en allò en què creus de veritat. I tu d'on vens? Per què portes tantes coses? Això ara no importa. He recorregut molts quilòmetres i moltes vides. Això són un fum d'objectes inútils. Tots guardem coses inútils dins de nostra casa i fora, com ports, desesperances, xafarderies. És veritat. M'alegre d'haver-te trobat avui. Diuen que no hi ha casualitats, però és que una mica ha patit un accident. M'agradaria pensar que tot està bé i que no m'he de preocupar, però... Fes cas, filla. Tot anirà bé. Però tu saps una mica de... On s'ha posat?
Soc Ivan, espavila. Maria ha despertat i ha preguntat per tu. Li han donat l'alta, està bé. Ahir vaig tindre un pressentiment. Gràcies, adeu. Adeu. Bea, m'acaba de cridar Ivan. M'ha dit que m'hauria despertat i que està bé, i que ha preguntat per mi. Tia, vull anar a veure'l. M'acompanyes? Clar, crida estes i anem totes. Per cert, avui sembla que plouen les bones notícies. Els meus pares han decidit donar-se una altra oportunitat. El soparet va funcionar, eh? M'alegre moltíssim. En canvi, ja ens veiem allí. Adeu. Adeu. És increïble. Ahir semblava tot negre i vull tornar a tindre il·lusió, confiança i esperança en el futur. Anava y se me va a cruzar y me va a pegar una bataca, chaval. Es pot passar? Passeu, passeu. Sí, passeu.
Ai, Mario, com te torna a veure pujat a una moto... Com estàs, Mario? Bé, bé. Està com un bou. Estàs bé? Com una fiera. Bé, xics, crec que deurien deixar aquests dos tortolets soles. Tenen moltes coses que dir-se. Sí. Ja tornarem un altre dia, vale? Macho! Ivan està flipant. Quin patiment he tingut, Mario. No tornes a fer una cosa així en ta vida. Que malament ho he passat. Pensava que no et tornaria a veure i no et podria dir el que realment sent per tu. Perdona com m'he comportat aquests dies. He actuat com un borinot. Esperava sempre el fet de que tu em cridares i jo no he fet res per arreglar les coses. Bé, jo també que no he pogut posar un poc més de la meva part. Però és que els xics sou molt infantils. Em promets que a partir d'ara us ho contarem tot? Els nostres problemes, els nostres somnis... Sí, la nostra història encara està per escriure. On écrit sur les murs les noms de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. Partout autour de nous, à dessiner l'espoir dans le terrain, dans l'écrit, car dans la nuit, tout s'efface. Même le train. On écrit sur les murs les noms de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. On écrit sur les murs la France de nos rêves, nos espoirs en forme graffiti. On écrit sur les murs pour que l'amour soulève, par mon souffle et mon endormi. Dis-moi, ça m'en ravait, pour ne pas oublier, pour tout changer. Mais le jeu des mains, dans son refrain, n'oublie ça. Mais dis ça. On écrit sur les murs les noms de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. On écrit sur les murs la France de nos rêves, nos espoirs en forme graffiti. On écrit sur les murs pour que l'amour soulève, par mon souffle et mon endormi. On écrit sur les murs les noms de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. On écrit sur les murs les noms de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. On écrit sur les murs la France de nos rêves, nos espoirs en forme graffiti. On écrit sur les murs pour que l'amour soulève, par mon
benvolgut públic. Moltíssimes gràcies per haver assistit i per compartir amb nosaltres l'espectacle Viatge en lloc. Aquest musical és el resultat d'un projecte d'investigació i innovació educativa, dut endavant amb molt d'esforç per part de tota la comunitat educativa de l'IES l'Alcalaten, però sobretot amb moltíssima il·lusió i dedicació. Recordem que podeu fer una donació per adaptar un vehicle per a Màximo Mallol, afectat per encefalopatia multiquística severa. Agraïm la col·laboració en aquest projecte a On Dance, estudi de dansa i espai creatiu. Jordi Negre, tècnic de so i d'il·luminació. La Caixa Rural de l'Alcora. L'excel·lentíssim Ajuntament de l'Alcora. L'AMPA de l'IES l'Alcalaten. La Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport. Tot el professorat i personal no docent de l'IES l'Alcalaten. I tota la gent que desinteressadament ha contribuït a fer realitat aquest somni. A veure... Per favor, si el tècnic pot anar per una coseta que ja sap. És que jo no puc anar. Bueno, a veure, volem que vinguin a l'escenari. Lola, vine, no t'amagues, que t'he vist. Enriqueta, César, tu també, que te veo. Iván, Ricard, ves baixant, que tu estàs més lluny. Corre, corre. I Juan, també, Juan. Dolors també! A on està Dolors? Vine que sí! A veure, és que volem dir unes paraules. Bé, en primer lloc, volíem agrair-vos en nom de tots els actors del musical la vostra feina feta durant aquest temps. Aprofitant aquest dia tan especial per a tots, volíem dedicar-vos unes paraules. En especial a tu, Ivan,
per tot el teu treball realitzat amb la part musical i per totes les hores que has dedicat a tot això. A César, Juan i Dolors per les classes d'interpretació i la motivació en les classes d'actitud. Bravo! Chapero! Un passet per avant. I a Lola i a Henry per el fantàstic treball que han fet amb el vestuari. I no mos oblidem de Ricard pel contingut audiovisual. Gràcies a vosaltres hem pogut créixer com a persones. També volem agrair a tots els professors en general per la paciència que han tingut i per les hores de classes perdudes. No se'ns oblidarà tota la feina realitzada pels alumnes de plàstica de César. A tots els alumnes que han ajudat amb el vestuari, i, com no, al nostre fantàstic grup de muntadors. Tampoc vol faltar les gràcies a l'equip directiu per deixar-nos fer possible aquesta meravellosa experiència. Felicitar també als músics per tot aquest temps que porten amb aquesta feina i perquè, sens dubte, són meravellosos. Per finalitzar, estem molt orgullosos de vosaltres. Tots hem tingut un paper molt important en aquest projecte. Estem totalment segurs de que aquest viatge sí que arribarà a algun lloc. Un fort aplaudiment! Jo li volia donar la meva rosa a César. Jo li volia donar la meva rosa a Lola. La meva rosa és per a Dolors. La meva rosa va per a una persona que ens ha ajudat en una teràpia que se diu la dels gatitos. I és Juan. La meva rosa, com no, Henry, si no te la donava tu, aquí la tinc que donar. La meua en especial per a Ricard. I jo volia donar-li la meva rosa al que ha fet possible tot això. Ivan? Guapo! I una vegada més, volíem agrair a tots els professors en general per tot el treball que han fet. I de festa, au! A casa todos.